Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Benvinguts, benvinguts a un nou punt de trobada de Casals en Xarxa, un punt de trobada els dijous a la Catalunya Exterior. Aquest projecte de sinergia, d'empoderament entre els casals, entre l'Exterior, exterior, molt agraïts, com sempre, a tots els que feu possible aquesta iniciativa i la continuïtat d'aquest projecte. I, doncs, bueno, per començar, el nostre convidat d'avui, ben referent de la Catalunya Exterior, vocal d'estudis i investigació actualment de la TIEC, la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, que ens parlarà de les noves dades demogràfiques de la Catalunya Exterior i l'anàlisi que en fa. Molt, molt agraïts per la teva presència, Antoni. I també, doncs, sapigueu, com sempre, que estem sent transmesos per les xarxes dels casals d'aquí, de Guayaquil, Paranà, La Plata i d'altres, i que també serem transmesos, serà transmès aquest programa el dimarts a les 10, hora catalana, per la Ràdio Amèrica Barcelona, que forma part també d'aquest projecte. De moment, aquesta transmissió, ara mateix, és a càrrec de la Ràdio Televisió de Guayaquil, que sempre bé agraïm tot el suport tècnic de la plataforma, i bé, doncs, molt interessats en conèixer més sobre aquestes dades i sobre aquesta realitat, que és molt complexa també d'analitzar, però tenim la persona que crec que hi ha dedicat més anys a fer-ho, avui amb nosaltres. Doncs res, passem tot seguit a l'agenda, com sempre, dels casals, que ens ha preparat la Mercè Porqueres, ajuntament, Mani Bestosset, que ara ens la dirà. Presidenta del Casal de Guayaquil, endavant. Perfecte, moltes gràcies. Companys de la xarxa, comparteixo amb vostès l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem amb activitats de la llengua catalana i d'altres. En Catalunya, Paranà, inicia el 5 d'abril els cursos regulars de català en tots els nivells. Llengua petita, per infants, virtual i presencial. I ofereix curs accelerat de català a nivell bàsic 1 per a viatgers i becaris. La Plata continua amb les classes d'occità i un nou curs regular bàsic 1 en modalitat virtual. El Casal d'Araba al País Basc fa classes de català d'octubre a juny. Guayaquil té classes presencials nivells 1, 2 i 3 en curs. Catalunya i Santa Fe també té classes presencials. Quito amb classes de català tot l'any, tots els nivells. Stuttgart, Alemanya, fa classes de català online per adults i per xiquets i xiquetes les play un cop al mes, fer monitor posat en contacte. Buenos Aires amb classes de català tot l'any, per practicar el català es troben quinzenalment a Parlemene. Catalunya i São Paulo donen un curs virtual de llengua. La UMD ofereix classes de català per adults en línia. La Universitat de Bologna ofereix gratuïtament curs de llengua catalana per a Erasmus en modalitat virtual. Bologna fa literatura catalana a l'exili segon semestre. Lisboa dona curs de català en diversos nivells. Sydney, Austràlia, dona curs de català per adults en tots els nivells en modalitat virtual. I a més, tornen aquest primer semestre les activitats en català per a nens i nenes a l'esplai infantil. Associació Mutual Montepío de Montserrat, Buenos Aires, ofereix classes virtuals de català tot l'any. Casal de Córdoba, Argentina, va iniciar el 3 de març el curs d'idioma català en nivells, dies i horaris habituals. El Casal Català de Tòquio també ofereix classes de català. Ara, convocatòries i altres activitats permanents. La Coral Josep Maria Castelló del Casal de Córdoba ha començat els seus assajos presencials. Les Quatre Barres de Castelar Argentina també ha iniciat els seus assajos al coral. El Casal de los Països Catalans de la Plata Argentina convoca veus per a la seva coral Montserrat. El Casal Català de Capitán Sarmiento Argentina també convoca veus per a la seva coral La Moreneta. El Centre de Mendoza Argentina convida a incorporar-se al seu coro Montserrat Vendrell.
i també des de Mendoza proposen trobada per fer puntes de coixí. Colla Castellera del Cercle Català de Madrid, assajos oberts en la seu de Vallecas, Madrid, divendres a 8:15 del Fosc i Llar. El Centre Català d'Escòcia fa castells els dilluns a 7:15 del vespre al Centre Comunitat Sant Martí. El Casal Català de Stuttgart fa passejada en català per Bad Cannstatt dissabtes. Catalunya Paranà ofereix taller de puntes de coixí en modalitat presencial 2 divendres al mes. Apunta-t'hi. L'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana, IPEC, convoca els Premis Josep Maria Batista i Roca, Memorial Enric Garriga Trullols, 2022. La data màxima de presentació dels candidats al premi és el 25 d'abril. Des del Casal Catalunya de Buenos Aires, cada dimecres un nou episodi de Catalunya Avui. Barça Ràdio des de Buenos Aires, el dilluns amb conducció d'Alberto Caloguero per ràdio AM610. Ràdio Catalunya Itàlia cada dimarts amb Rafael Hidalgo i Laia De Luca. En Rap Ràdio, part activa de Casals en xarxa, pots trobar i escoltar a rap.cat. La Rap i la seva àmplia programació que vincula latinoamericana amb Catalunya. Futbol i política, una història d'amor, escolta a rap.cat amb l'Albert Alcántara i la Míriam Aymami. La setmana passada vam tenir el passat punt de trobada, vam ser amb Albert Noguer, la veu de la Catalunya Nord. Cineclub del Casal Català de Córdoba, Argentina, va projectar El secret de Roa Inish del director John Sayles. Catalunya Paranà, Argentina, en el mes de la dona i la memòria, va presentar Mujeres en la calle, en las calles, una investigació de Maria Mercado Doval, divendres 18 a les 20 del vespre hora de Argentina. El Casal de Guayaquil va celebrar el seu aniversari 39 amb un berenar el 18 d'aquest mes. El dissabte 19 també el Centre Català de Madrid va fer la seva calçotada. Diumenge també a Madrid van ballar sardanes al Parc del Retiro de Madrid. El 19 també el Centre Català de Lausana va celebrar Sant Josep amb crema catalana. Casal Català i dels Països Catalans de Quito el dissabte 19 va continuar amb el seu torneig d'escacs quinzenal. El Cine Club Leofeo va continuar amb el cicle LGBTQ projectant Carícies de Ventura Pons amb tertúlia amb el director dissabte. El mateix diumenge, el Casal de Quito va organitzar el primer encontre presencial amb socis i amics a taula, una bona fideuà, futbol i molt més. Un programa familiar, Xocolata i Contes, diumenge 20, va parlar de la Maya. En Qui Som, dimarts 22, van conèixer el Centre Català d'Associació del Paraguai. Dimarts, el Casal de Catalunya de Buenos Aires va celebrar el Dia Internacional de la Poesia amb una marató de lectura i obra concurs de poesia en català i en castellà. A Guayaquil, en Cinema, el Casal, dimarts 22, va projectar el Mediterrani el director Marcel Barrena, una pel·lícula basada en la vida del fundador de Open Arms, el català Òscar Camps. Ara, el que tenim aquesta setmana, avui, un punt de trobada, som amb Toni Montserrat per explicar-nos l'evolució de la demografia catalana a l'exterior. Des de Capitán Sarmiento ens convida a No hay mañana sin ayer en el Dia Nacional de la Memòria por Verdad y la Justicia. Cine Club del Casal Català de Córdoba, Argentina, projecta Oui, Juni de l'Homas, Loin de l'Homas, Francia. El Casal Català de Guayaquil ha obert el concurs de poesia tercera edició Josep Carner i Puxuriol, Olera Viejo, tema en honor al centenari del naixement de Gabriel Ferreter, poeta triat pel Dia Mundial de la Poesia. La FIEC obre concurs del cartel de la Diada de la Catalunya Exterior. Presenta-te i envia el teu cartel a fiec@fiecweb.cat. Associació Cultural Catalunya Brasil organitza una xerrada amb l'escriptor, músic i productor musical Jordi Campoy, demà a 9:45 de la nit catalana en modalitat virtual. El Casal Català de Guayaquil organitza un seguit de tallers gratuïts pels casals i centres. Inicia amb introducció a llistes de difusió dissabte, dia 26 a les 11 hores de l'Equador. Casals dels Països Catalans de la Plata ofereix dissabte 26 taller d'interpretació de música coral a càrrec del director Rafael Barbero. I a la tarda, convida a la conferència Vida Coral La Plata Catalunya del director coral Rafael Barbero i Palma a les 6 de la tarda a Argentina. Casal Català de Sydney celebra Festa Major dissabte, dia 26, amb xocolata, jocs, castells, paella i molts més.
El 29 de març, el Centre Català de Luxemburgo té en Carles Castellanos, doctor en traductologia i enginyer. Cubadis, Catalunya. Actualité et defis. Qui som? El 29 tindrem a Xavier Colomé Abril, historiador de Montcada i Reixac. Guayaquil i el cinema al Casal el dimarts 29 projectarà El Buen Patrón i el Cine Club Córdoba Argentina projectarà el dilluns 31 Passante de moda de la directora Nancy Meyers. Més endavant, un programa familiar, Xocolat i Contes, diumenge 3 d'abril, jugarem amb Laminadures. I si t'agrada l'actuació a Guayaquil, et convida al taller muntatge de l'obra La gent de Sant Jordi va iniciar el 19 de març. Guayaquil i el cinema al Casal el dimarts 5 d'abril projectarà Pan de limón con semillas de amapola. I Guayaquil i el cinema català per a alumnat de català i catalanòfils projectarà La dona del segle, divendres 8 i dissabte 9. Casal Català de Guayaquil invita a celebrar Sant Jordi al Saló d'Art Contemporani del Museu Municipal de Guayaquil amb teatre, premiació de concurs de poesia i exposició dissabte 23 d'abril. Ho pots trobar en casalsinxarxa.cat perquè publiquem les teves activitats presencials, virtuals o híbrid, comparteixes. Moltíssimes gràcies i fins al proper dilluns. Moltes gràcies, Nieves. Doncs ara ens passarem a la intervenció de l'Antoni Montserrat, un gran referent de la Catalunya Exterior, i pensem que la persona que potser ha estudiat més a la nostra demografia, que té bastantes coses a complexitats, no? Coses a discutir, segurament, no? I, doncs, res, no fa falta presentar-te gaire, Antoni, gran amic d'aquest programa, amb vocal d'estudis i investigació a la Federació Internacional de les Catalanes, fundador de la FIEC i moltes coses més. Molt, gran, molt benvingut, Antoni. Endavant. Bueno, doncs primer de tot, evidentment, moltíssimes gràcies als quatre Casals Catalans de l'Equador per la invitació a aquest punt de trobada. I moltes gràcies a tots els que sou aquí presencialment, els que hi sou virtualment, els que us sentiran el dimarts, els que us sentiran dies successius per les xarxes. Moltes gràcies a tots. Bé, és un tema que pot semblar àrid, pesat, però jo crec que és un tema que, en definitiva, condiciona molt el que podríem dir la nostra existència i la forma en què els poders polítics es puguin tractar. És a dir, quan som, qui som, on estem, què fem, ja seria massa dir, perquè malauradament les estadístiques no ens donen per dir exactament què és el que estem fent cadascú de nosaltres, però crec que és bastant important intentar analitzar i entendre pues, quina és una mica la dinàmica de la població catalana a l'exterior. Des de fa 8 anys, perquè ho vam començar ja cap a 2014, des de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes el que fem és esperar la sortida del que es diu el PERE, el Padrón de Españoles Residentes en el Extranjero. El PERE és, en definitiva, el mateix que pugui ser el Padrón Municipal, que cada ajuntament a l'estat espanyol té i on es porta, lògicament, doncs, el recompte de tots els veïns que viuen en aquell municipi. I el PERE doncs, és el mateix, és un padrón, i és un padrón on s'enregistren a totes aquelles persones que han anat al consulat o a l'ambaixada a fer el que es diu el registro de matrícula consular. Lògicament, el PERE no té altres dades que les d'aquelles persones que s'han inscrit voluntàriament al padrón d'espanyoles residentes en l'estrangero. El PERE es composa, doncs, de totes les persones entre 0 i 120 anys que viuen a l'exterior. I únicament les persones que tenen més de 18 anys automàticament passen a formar part del que es diu el CERA, el Censo Electoral de Residentes Ausentes. O sigui, que allò que matemàticament podríem dir PERE igual a CERA més menors de 18 anys. Que naturalment els menors de 18 anys no estan al cens electoral. Aleshores, bueno, el PERE, com us dic, és una estadística administrativa
i és la que ens serveix de base per poder calcular doncs, quan som, les dinàmiques respecte a anys anteriors, on som, quins països, etc etc. Bé, el Pérez publica cada any a una data més o menys fixa, que sempre el 15, el 16, el 17 de març, a l'Institut Nacional d'Estadística Espanyola, l'INE, bueno, s'ha de reconèixer que és una de les institucions més serioses que existeixen a Espanya i publica d'una manera sistemàtica, rigorosa, i el dia que diu que ho publicarà, aquestes estadístiques. Més o menys, el Pere ja cada any sabem que sortirà doncs, cap al 15. Aquest any va sortir exactament el dia 16, si mal no recordo, i sobre la base d'aquestes dades és com elaborem doncs, a continuació, les estadístiques sobre la presència catalana a l'exterior. Bé, ara vaig a compartir amb vosaltres aquest, si és que el trobo, el document que inclou, que és justament la publicació que vam fer sobre les dades del Pere. A veure si el compartir funciona. Esperem que sí. Ja està. Bé, això ens permetrà una mica anar-ho veient junts. Crec que el millor és... Aquest document està publicat, està disponible al web de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, està disponible a Facebook, està disponible a Twitter, està disponible a AMS, a Instagram, és a dir, està disponible per tot arreu. I el que ens diu el gran titular aquí amb lletres blaves, és que la població catalana resident a l'exterior enregistrada als consulats ha augmentat 4,8% en un any i a 1 de gener de 2022, que és el moment en què es tanca aquest PERE, érem 357.011 els residents catalans a l'exterior. D'aquests 357.000, 267.976 som els que tenim dret de vot a les diverses eleccions. Ja anirem parlant de tot això. I, bueno, i el títol conté també una tercera afirmació, que és escenari incert pel que fa a les tendències migratòries a Catalunya i arreu. En realitat, si segurament no hagués passat el conflicte entre Rússia i Ucraïna, és possible que l'escenari pel que fa a les tendències migratòries no fos tan incert, perquè la veritat és que des del segon semestre de 2021 estàvem detectant que una altra vegada la sortida de catalans cap a l'exterior estava augmentant, però en aquests moments la veritat és que l'escenari és incert, particularment a Europa, i en conseqüència és una mica difícil fer afirmacions rotundes sobre el que passarà. De tot això anirem parlant. Bé, com veieu, el Pere, en realitat, l'Estat espanyol comença a utilitzar en l'any 2009, i des de l'any 2009 el creixement del nombre de residents catalans a l'estranger ha estat francament espectacular. És a dir, a 2009, que era el moment més o menys en què es va iniciar amb més força la crisi econòmica derivada de les conseqüències de Lehman Brothers i tot el que se'n va seguir, en aquell moment érem 144.000 els catalans registrats als consulats exteriors. En un termini de 13 anys hem passat més del doble, de 144.000 a 357.000. Com veieu, no hi ha hagut un sol any en el que hi hagi hagut un descens en el nombre de noves inscripcions, sinó que ha estat una constant, és un histograma, diguem-ne, que mostra constantment un ascens i en el qual doncs, no hi ha hagut cap moment de descens pel que fa al nombre total de residents a l'exterior. El que hem volgut aquí reflectir són diverses coses. Que, bueno, en aquest any 2021, que és el que acabem de tancar, és un any en què tornem a les xifres de mobilitat que ja teníem en el període prepandèmic. En l'any 2020 sí que va haver-hi
I és obvi, i jo diria que completament natural, que en l'any pandèmic, en què la mobilitat a nivell internacional estava bastant dificultada, doncs lògicament les tendències migratòries disminuïssin. I abans d'entrar en la resta dels anàlisis, jo crec que és molt important retenir aquest concepte que trobareu al segon paràgraf. És a dir, d'aquests 357.000 catalans inscrits als consulats, únicament una tercera part, o una mica més d'una tercera part, prop del 40%, anem a dir-ho així, per resumir, ha nascut a una de les quatre províncies catalanes o ha nascut en una altra província de l'estat espanyol, mentre que quasi el 60% dels residents a l'exterior han nascut fora de Catalunya. Això és una cosa important, que què ens indica? Que estem parlant d'un moviment d'inscripcions noves en el PERE que no es deu únicament a migració, sinó que hi ha una gran part, que pot ser quasi la meitat, que es deu a el que podríem dir creixement vegetatiu dintre de les comunitats ja consolidades. És a dir, molts naixements, i això és una realitat. Cal dir que els catalans residents a l'exterior, en termes familiars, som d'una productivitat realment admirable. Aleshores, bé, és una cosa que és un fet estadístic i que, de fet, és, després ja veureu com, amb dades que us donaré després, es demostra, doncs, que efectivament es veu que això de la migració als catalans es estimula per tenir fills. Bé, què hi farem? És la realitat. I, efectivament, doncs, una gran part del creixement de les comunitats catalanes a l'exterior és degut al que serien, diguem-ne, reproducció vegetativa dintre del propi país. I això és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. El que també és bastant important tenir en compte és que, bueno, que efectivament entre 2021 i 2022 el PERE augmenta, en el cas català, en 16.497 persones, la qual cosa és, com us deia, un 4,8 d'augment. L'any anterior havíem estat en un 2,8, és el descens lògic degut a la pandèmia, i que ens tornem als valors de 2019, que va ser del 4,6, i que, bueno, i que confirma, doncs, el que reiteradament venim dient. És a dir, que es vulgui o no es vulgui, s'accepti o no s'accepti, es rebutgi o no es rebutgi, doncs malauradament, perquè jo crec que en general bueno, la migració és sempre, fins a cert punt, té un punt de fracàs respecte a la societat on la persona viu i que teòricament hauria de proporcionar, doncs, les oportunitats econòmiques, professionals, universitàries, etc. I quan tot això no es dona, doncs és quan es produeix el moviment de sortida. Evidentment que al costat d'això hi ha un moviment de sortida, diguem-ne, permanent, que es deurà, pues, a qüestions amoroses, anem a dir-ho així, del qual aquí, pues, en tenim molt il·lustres representants, o que pot ser, doncs, a qüestions d'altres tipus, simplement, pues, perquè hi ha un determinat tipus de formació acadèmica o el que sigui, doncs, que no es troba a Catalunya i es pot trobar en un altre lloc. Però en general és cert que el nombre de persones que s'inscriuen novament als consulats és un nombre bastant elevat. En general, és bastant constant, i després ja veurem les xifres, a tots els països del món, excepte alguns països del Con Sud d'Amèrica, justament, on ja a 2020 s'inicia una lleugeríssima baixada, de la que després en parlarem, i el cas, bueno, el cas més paradigmàtic, on la baixada no és lleugera, és el cas de Venezuela, com sabeu molt bé, que pràcticament Venezuela, doncs, perd 4.000 residents catalans des de 2015 fins avui, tot i que en els darrers anys, en el darrer any, o inclús per ser més concret, en el darrer semestre, com sabeu, s'ha produït un moviment de retorn cap a Venezuela bastant significatiu per part de les persones residents a altres països del Con Sud d'Amèrica, el que ha fet que la xifra es recuperés lleugerament o com a mínim deixés de baixar. És a dir, tots els catalans que vivien a Venezuela i van emigrar a Europa no han tornat, però una gran part dels catalans que es van moure de Venezuela cap a altres països del Con Sud d'Amèrica sí que han tornat. Aleshores, una altra característica que val la pena citar-la és el que diríem la variable gènere. I la veritat és que és una variable que no és significativa.
És a dir, són aproximadament el 51% d'homes i el 49% de dones els que residim a l'exterior, la qual cosa, bueno, ens indicaria que, francament, no és la variable gènere una variable molt significativa a l'hora d'analitzar la migració catalana. Però, quan arribem a l'anàlisi per edats, aquí sí que ens trobem amb una característica bastant significativa, que és del que us parlava abans, no? És a dir, el grup de menors de 16 anys ha passat des de l'any 2009, en què representava el 16% del total, al 22% del total en l'any 2022. Un 22% del total de catalans residents a l'exterior té, doncs, menys de 16 anys. I això és una quantitat realment molt gran, que significa dues coses. Una, la que ja hem mencionat, és a dir, que dintre de les famílies catalanes instal·lades a l'exterior, doncs, hi ha una, anem a dir, productivitat familiar molt alta, i per altra banda també ens indica que la migració catalana es caracteritza per ser una migració de famílies senceres. És a dir, que aquí no es produeix un fenomen que l'Estat espanyol coneixen molt bé, de que emigra el pare, emigra la mare, però la família es queda en el país d'origen, sinó que en el cas català emigra les famílies senceres. Si fem una mica el repàs de com ha anat la situació i l'evolució des de l'any 2009, que és l'any en què parlàvem, que es va produir la gran crisi, o la primera gran crisi de les últimes crisis que hem tingut, és el moment en què realment hi ha una sortida més important de persones. I des de l'any 2009 fins a l'any 2022 són 213.000 nous inscrits catalans. I això és realment una autèntica borrada. És molta gent, és molta gent. Però això és únicament aquests 213.000 els que tenen la nacionalitat espanyola, és a dir, que procedeixen directament d'un municipi català. En canvi, si agafem tot el conjunt de persones de qualsevol nacionalitat que han emigrat o han deixat Catalunya en aquest període 2009-2020, seria d'1.176.000 persones. Això vol dir catalans, espanyols, equatorians, marroquins, totes les nacionalitats que vulgueu, que han deixat Catalunya en aquest període quasi 1.200.000 persones. Home, la veritat és que si un posa aquesta dada en relació, diguem-ne, a la dinàmica social de la majoria de països, és una migració massa important, com per dir que no representa que hi ha algun aspecte de fracàs, com deia abans, en la capacitat de l'economia catalana i de la societat catalana per donar oportunitats a tothom que viu a Catalunya. I jo crec que això és una qüestió bastant significativa. Lògicament, la gent se'n va, però lògicament també hi ha gent que torna. És a dir, això és una cosa que tots en som perfectament conscients. El moviment de retorn el podem detectar a través de les dades que ens dona l'INE, perquè jo només parlo a partir de dades ofertes per als instituts estadístics. Si puc fer suposicions, puc fer projeccions, puc fer imaginacions, però seran això, suposicions, projeccions o imaginacions. Jo intentaré cada vegada que faci suposicions dir-vos això que estic dient és una suposició, però intento parlar sobre la base de dades objectives. I aquestes dades ens diuen que en aquest any 2021, el darrer, es van donar 27.634 noves inscripcions, però en canvi es van produir 11.137 baixes. Aquestes baixes, si aleshores anem a una altra estadística que es diu l'estadística de migraciones, podem veure que efectivament unes quasi 6.000 correspondrien a retorns i la resta correspondrien doncs a defuncions, pèrdues de la nacionalitat, etc. Però això, la conclusió d'això seria que el saldo migratori és favorable o desfavorable, segons com es miri, és a dir, que continuen sent més les persones que surten que les persones que tornen. Però que el problema de les persones que tornen és un problema real i que és una qüestió que també s'ha de tenir en compte per part de les autoritats. Nosaltres reclamem, lògicament, des de la FIEC i des dels casals, que es tingui en compte els que sortim i els interessos i les necessitats d'aquells que sortim i ens instal·lem a altres països. Però també és important que les autoritats catalanes tinguin en compte
interessos i necessitats de les persones que retornen, que moltes vegades no retornen en les millors condicions. Després, una mica és interessant, lògicament, veure com és la distribució per continents i per països dels catalans que estem sortint. Jo sempre dic una frase que la repeteixo per tot arreu, que és que a l'hora d'emigrar els catalans som molt poc originals. La veritat és que som bastant avorrits. A on emigrem els catalans? Doncs a França, al Regne Unit, a Alemanya, a Suïssa, en el cas europeu, als països clàssics, i en el cas latinoamericà, doncs Argentina, Estats Units, Mèxic, Brasil. Jo ja sé que quan a la televisió catalana o a qualsevol televisió li agrada fer un reportatge sobre els catalans que han emigrat, doncs se'n van a buscar els catalans dels Emirats Àrabs Units o els catalans que han emigrat a Jamaica, perquè des d'un punt de vista televisiu doncs té molt més, resulta molt més sexy, no?, parlar dels catalans que han emigrat a Jamaica o a Trinidad Tobago o no sé on, però en realitat són la immensa minoria. La gran majoria de catalans, com dic, som absolutament poc originals a l'hora d'emigrar i, com podeu veure, actualment és Europa on concentra la major part de la migració, però això és un canvi que s'ha produït des de fa 4 anys. Fins fa 4 anys la majoria de la migració catalana estava al continent americà. Ara ja no. Ara la majoria de la migració catalana està a Europa. I el país que acull més catalans és França, quasi 51.000, el Regne Unit, 31.000 gairebé, Alemanya, gairebé 30.000 ja, Suïssa, Andorra, Bèlgica, els Països Baixos, Itàlia, Suècia, Irlanda, Dinamarca, Noruega, amb 1.358, Portugal, Àustria i Luxemburg. Aquí només he posat els que passem de 1.000 o estem prop de 1.000, no? Però, vaja, hi ha catalans a tot arreu. Fa pocs dies molts de vosaltres i molta gent m'enviaven mails preguntant-me quants catalans viuen a Rússia i quants catalans viuen a Ucraïna, no? Bueno, a Rússia hi havia, suposo que continuen estant allà, 226 catalans únicament, i a Ucraïna només n'hi havien enregistrats i declarats 21. Que més o menys han sortit quasi tots a la tele, per la qual cosa imagino que quasi tots, malauradament, han hagut de retornar cap a Catalunya. És a dir, però podeu trobar migració catalana a tot arreu d'Europa. I els creixements més grans en aquest darrer any, sobretot, s'han produït al Regne Unit, que és el país que acull cada vegada més migració catalana. Com dic, són quasi 31.000 al Regne Unit, dels quals gairebé 25.000 a Londres, la qual cosa converteix Londres en una de les ciutats, diguem-ne, amb més població catalana de tot el conjunt europeu. No? Això és per una mica pel que es refereix a Europa. Al continent americà hi ha hagut augments molt lleugers, i també doncs, Argentina, Estats Units, Mèxic, Brasil, Equador. A Equador sou 10.222, que no està gens malament, i altres països, doncs, bueno, com veieu aquí també, hem volgut reflectir tots aquells països que estan per sobre de les 1.000 persones i que són molts, Argentina continua sent amb 32.000 persones la que acull més, diguem-ne, població catalana censada als consulats. Com us deia, la tendència a tots els països europeus és a l'alça. En canvi, en el continent americà, l'any passat, a 2020 i a 2021, hi han hagut 5 països, Equador, Perú, Bolívia, Costa Rica, Panamà, Paraguai i Xile, on s'ha observat una lleugera baixada en el nombre d'inscrits catalans. Jo no sé si això marca tendència, perquè de moment és una baixada molt feble. Parlem de baixades de menys de l'1%, però és indicatiu de que potser doncs, està passant alguna cosa que fa que en aquests països la migració catalana disminueixi lleugerament. I després, doncs, bueno, els altres continents no acullen uns grans percentatges de migració. Àsia no és un continent que de moment atregui enormement els catalans. El país asiàtic que té més catalans residents és Israel i els Emirats Àrabs Units. Xina, amb apenes 1.000 residents, però que això puja i baixa constantment, Filipines i el Japó.
Àfrica tampoc és un continent que tregui de moment gaire. El Marroc, Gàmbia, però Gàmbia hem de suposar que aquest nombre tan alt de residents catalans a Gàmbia són gambians que vivien a Catalunya i que han retornat amb un passaport espanyol, passaport català encara no, i després pues, altres països com pugui ser Senegal, Guinea, Equatorial o Sud-àfrica. El cas d'Oceania és més interessant perquè sí que la comunitat Austràlia ha anat progressant bastant, ja són més de 3.400 i 409 a Nova Zelanda. I després hem fet aquesta gràfica que ens presenta els 15 països amb població catalana més alta enregistrada als consulats, encapçalat per França, però bé, això en definitiva és el que hem volgut reflectir a través d'aquesta gràfica. Aquest augment de la població catalana durant l'any anterior és bastant superior a l'augment que s'ha produït de la població total espanyola. És a dir, com us deia, els residents catalans a l'exterior augmentem un 4,8, mentre que la mitjana de l'estat espanyol és el 3,1. És a dir, que és significativament superior a la mitjana espanyola. I pel que fa al conjunt de comunitats autònomes de l'estat espanyol, doncs Catalunya som la quarta comunitat la tercera comunitat en nombre de residents, per darrere de Galícia i de Madrid i per davant d'Andalusia. Fa 6 anys érem la quarta, Andalusia anava per davant, però ara pues, Catalunya, malauradament, doncs produeix més emigració que Andalusia. Després, en aquest estudi trobareu també algunes dades que hem fet sobre el País Valencià i sobre les illes. Per què? Pues és lògic, simplement perquè molts valencians i balears residents a l'exterior són membres de casals catalans i, en conseqüència, doncs, era una mica lògic que féssim aquest anàlisi, no? Diguem-ne que la tendència en el cas valencià és molt semblant a la tendència a Catalunya, amb 157.000 inscrits, gairebé, i la tendència en el cas de les illes són quasi 42.000 inscrits, però la veritat és que la tendència a sortir de les illes és molt més forta a les illes que a Catalunya o al País Valencià. Per què? Doncs molt probablement perquè l'economia de les illes s'ha ressentit molt de la crisi turística deguda a la Covid, etc. I, lògicament, doncs, hi ha molta gent doncs, que ha preferit iniciar l'aventura a l'exterior. De tota manera, no m'entretindré ara en aquest moment molt amb les dades valencianes o balears. La gran pregunta, aquests 357.000 catalans realment representa la xifra autèntica dels residents a l'exterior? Home, a veure, clar, hi ha catalans que no estan inscrits als consulats i que alguns, per una qüestió de rebuig polític, no s'inscriuran mai, no? Jo he conegut, com segur que vosaltres heu conegut, doncs persones que us han dit fa 40 anys que visc a l'exterior, no he posat els peus a l'ambaixada mai i no els hi penso posar mai. Vale, d'acord. Però aquesta realitat existeix. En algun país, Luxemburg o Bèlgica, hem pogut calcular aproximadament que aquests no inscrits als consulats representen un 15% a Europa, i això ens faria que potser en comptes de 357.000 doncs potser poguéssim parlar d'uns 410.000. Però això és l'única suposició que jo podria fer dient que té una certa possibilitat de ser veritat. No? Després, és clar, hi ha totes les persones que són d'origen català però que han adoptat la nacionalitat del país d'acollida, que no tenen nacionalitat espanyola i que, lògicament, ens és molt difícil saber quantes són aquestes persones. Naturalment, el senyor Gabriel Boric Font, president de Xile, no està cap estadística. Ara tots ens n'hem enterat que és d'origen català, igual que el seu ministre d'Economia, però no està a cap estadística i, en conseqüència, no tenim estadístiques que ens permetin determinar quantes persones tenen origen català i seria completament inútil fer suposicions perquè no tenim cap base estadística per fer-ho. Les persones que han renunciat a la nacionalitat espanyola per adoptar la del país d'acollida, és que no ho sabem. Ho podríem potser saber si l'estat espanyol ens volgués donar les dades sobre renúncies de nacionalitat
desagregades per comunitats autònomes, però bé, perquè ens donin aquestes dades caldria que algú les demanés, i això no pot ser la FIEC, això hauria de ser en tot cas l'IDESCAT, i potser aquí podríem tenir alguna precisió més sobre el nombre de persones. I després, és clar, hi ha el típic contrast entre les dades que a vegades recullen alguns països a través de les seves estadístiques nacionals amb les dades del PERE, no? El cas més típic és el del Regne Unit. Per exemple, tenim la dada de l'any 2017, que segons el PERE hi havien hagut 12.141 noves inscripcions, mentre que el NIN, que és el National Insurance Number, que és el que tu necessites al Regne Unit per treballar on sigui a Goldman Sachs o per treballar al McDonald's, és igual, tu necessites el NIN, i segons aquest hi havia hagut 35.000 espanyols que ho havien demanat. Però clar, això no vol dir que les estadístiques estiguin sotsavaluades de gairebé un 200%, perquè d'aquests 35.000 que es van inscriure per demanar el NIN, no sabem quants l'any següent encara vivien al Regne Unit. En conseqüència, és totalment inútil utilitzar aquestes dades per dir no, perquè les dades demostren que 3 vegades més es van inscriure a demanar la Seguretat Social, 3 vegades més del que diu el Pere, en conseqüència, 3 vegades més de... No, això no va així. En conseqüència, la conclusió és, i aquí ho posem en subratlladet amb un quadre, que malgrat que el PERE ja sabem que sotsavalua el nombre de residents catalans a l'estranger, sobretot a Europa, mentre no tinguem res millor, és l'única font i l'únic instrument estadístic a la nostra disposició. La resta són suposicions i se'n poden fer tantes com vulguis, però són suposicions. I finalment, bueno, després us parlaré un instant dels catalans que viuen en altres comunitats autònomes, i el tema del dret de vot, que potser el parlarem amb més detall després. El que ara volia una mica també mostrar-vos d'una manera ràpida, si és possible, és, per exemple, simplement perquè ho sapigueu principalment, és el fet que, perdoneu, que com que tinc diversos quadres preparats, és important que els pugui tenir disponibles ràpidament. I ara us mostraré una estadística que us pot ser molt interessant a cadascú de vosaltres a nivell, diguem-ne, del vostre demarcació consular. És una estadística produïda per la FIEC a partir també de les dades, en aquest cas del CERA, però com a mínim ens dona la tendència, sobre la població resident per demarcacions consulars. Potser m'entretindré més en el cas del Cònsul d'Amèrica, però bueno, comencem potser, si voleu, per Europa. Però lo interessant és veure, en el cas d'Europa, veieu que jo us poso aquí quanta gent vivia per demarcacions consulars des de l'any 1999 fins a l'any 2021, i a la darrera columna veieu la variació percentual entre 2015 i 2021. A tot arreu és una variació positiva. 50% a Londres, 48% més a Brussel·les, 68%, quasi 70% a Düsseldorf, 48% de més a Amsterdam. És a dir, que creix la migració catalana a tot arreu. El país on creix més, en el cas d'Europa, potser us sorprengui, és a Turquia. La migració catalana a Istanbul, no sé si serà allò del llibre aquell, La passió turca, de l'Antonio Gala, però el país que en tot aquest període de 6 anys ha acollit més nous residents catalans és la demarcació d'Istanbul. Bé, hi havia 29 catalans a l'any 1999 i són 878 a l'any 2021. Bé, és una dada, jo no puc interpretar-la, realment no sé, i hauria d'anar a fer una enquesta, què és el que causa tanta atracció entre els catalans per anar a viure a Istanbul, que és una ciutat molt interessant, d'altra banda. Si no heu tingut ocasió de visitar-la, no ho dubteu. Però vaja, el que importa és que tot arreu creix, com veieu, a Europa, a tot arreu creix, excepte a Edimburg. I per què? Doncs perquè es va escindir el consolat d'Edimburg i van crear un nou consolat a Manchester. I aleshores una part de la gent que estava inscrita al consolat d'Edimburg la van enviar a Manchester. Això és el que fa canviar la dada. I en el cas del Cònsul d'Amèrica, veieu les dades aquí baix, també en creixements
substancials a tot arreu, excepte a Caracas, al Consolat de Caracas, on, com veieu, es produeix una disminució de gairebé el 30%, però a tota la resta de demarcacions, a Guayaquil, el nombre d'inscrits augmenta de gairebé un 50%, el 49,6%, a Quito augmenta menys, el 24,4%, a la resta de demarcacions, doncs ja veieu, a tot arreu es produeixen augments, sense... I l'interessant és això, si teniu ganes de seguir l'evolució al llarg d'aquests anys, doncs aquesta taula us permetrà, per demarcacions consulars, doncs veure quina és l'evolució. A tot arreu, a Mendoza, Bahía Blanca, Rio de Janeiro, Santa Cruz de la Sierra, això és a Bolívia, Asunción, etc etc. Si anem a Amèrica del Nord, el fenomen és idèntic, és a dir, veieu també augments a tot arreu, a Mèxic, l'augment a Miami, bueno, això ja ho entenc més que el d'Estambul, vull dir, perquè els catalans s'instal·len a Miami, ja ho puc entendre, o a Nova York, que també hi ha un augment molt important, de més del 70%, i a la resta de ciutats, diguem-ne, doncs, 40, 50, 30, Boston, també és una ciutat que aparentment atreu enormement els catalans, i Ottawa, que s'ha convertit darrerament també en un lloc de migració interessant. Quan arribem a Centroamèrica i al Caribe, també veiem molts augments, a Santo Domingo, a l'Havana, a Costa Rica, on la població catalana ha augmentat gairebé més d'un 16% en aquests anys. Però hi ha aquí un parell d'excepcions que és important assenyalar, que és que, com potser recordareu, quan es va adoptar la llei dita de la memòria històrica, aquesta llei tenia una disposició addicional que permetia a aquells espanyols que poguessin demostrar que els seus avantpassats havien sigut víctimes o represaliats de l'exili, de la guerra civil, etc., podien accedir directament a la nacionalitat espanyola. Això va produir un boom espectacular, que és molt visible en el cas de l'Havana, perquè veieu que en l'any 99 hi havia 153 catalans enregistrats a l'Havana i que en l'any 2021 passen a ser 2.562. És poc probable, sincerament, que 2.400 catalans hagin emigrat de Catalunya a Cuba. El que s'ha produït és un fenomen simplement que molts catalans que ja vivien allà han pogut recuperar la nacionalitat espanyola, doncs, per la via de la llei de la memòria històrica. Exactament que ha passat a Santo Domingo i que ha passat, doncs, en altres països, com pot ser el cas de Guatemala. I finalment, bueno, tenim l'evolució de consulats, bueno, els consulats ja, diguem-ne, més llunyans, Abu Dhabi, Manila. És interessant saber aquestes dades, saber que hi ha catalans per tot arreu, que si tu te'n vas a Beirut en trobaràs 150, i si te'n vas a Jakarta en trobaràs 116, i si te'n vas a Tànger en trobaràs 130. Bé, és interessant tot aquest tipus de dades. I per acabar una mica aquesta part descriptiva respecte de les dades, que serà l'última taula que us mostraré abans d'entrar en aspectes més ja analítics, seria una mica parlar un instant, sense entretenir-nos massa, perquè representaria fer una anàlisi específica i per una xerrada diferent. Perdoneu, tornem a fer el share. És respecte dels catalans que han emigrat cap a altres comunitats autònomes de l'estat espanyol. Això ho podem saber a través del padrón, del padrón continu, per una pregunta que es fa a la persona, que és el lloc de naixement. És a dir, l'únic que podem saber és quantes persones nascudes a Catalunya viuen a Madrid, al País Valencià, Aragó, etc. És clar, si tenen sentiment de catalanitat o no el tenen, francament no ho sé. Això és impossible de saber. Però el que sí que podem saber, i a més hi ha una certa correlació entre la població resident a Catalunya i aquestes dades, el que és interessant, doncs, és clar, que hi ha 108.000 persones residents a Andalusia que han nascut a Catalunya. Tampoc em sorprèn massa, no? Que hi hagi 53.000 persones nascudes a Catalunya residents a Madrid ja és més interessant, no? Perquè Madrid no ha sigut mai una comunitat que hagi enviat emigració cap a Catalunya. Però al final, veieu la xifra aquí final de l'any 2019, que són 417.000 persones residents a la resta de l'estat espanyol i nascudes a Catalunya. Insisteixo, desconec i no tenim cap manera de saber quin és el seu grau d'adhesió a la catalanitat, ni si se senten catalans ni si no s'ho senten. L'únic que és important assenyalar
és que no us sorprengui que hi hagis Casal Català a Madrid, Casal Català doncs, a Sevilla, Casal Català a Bilbao, al País Basc, etc. És normal. Hi ha, són comunitats catalanes, diguem-ne, algunes amb molta història i amb molta activitat i molt consolidades. Tenim també la Casa Catalana de Zaragoza, que és una de les més dinàmiques de l'Estat, juntament amb el Cercle Català de Madrid. Tenim els dos casals catalans de Canàries, el de Les Palmes i el de Tenerife. Vull dir que, en definitiva, hi ha també una presència d'aquesta catalanitat exterior en, a la resta de l'Estat espanyol. I això és important des d'un cert punt de vista. Bé, que ara que ja us he fet tot el repàs de les dades i que més o menys sabeu on som, clar, podem dir som 357.000 a l'exterior, els que sumem els 417.000 que viuen a les comunitats, a la resta de comunitats autònomes, tot això ens fa 800.000. Bueno, és una suma que es pot fer, però la veritat és que es compara allò que en diuen pomes amb peres, perquè la forma com es fa l'enregistrament del PERE i la forma en què es fa el veïnatge administratiu a través del padró municipal són criteris administratius completament diferents, per la qual cosa doncs, és difícil poder-ho sumar. Són dues xifres que s'han de donar conjuntament. O sigui, tu pots dir, som 357.000 visquent fora de l'Estat espanyol i som 417.000 visquent fora dels límits de la Comunitat Autònoma de Catalunya a la resta de l'Estat espanyol. Però és millor no sumar-ho, és el meu punt de vista. Són persones doncs, diguem-ne, que estan fora de Catalunya, amb més o amb menys catalanitat, etc. Quina és una mica les tendències que podem observar? La veritat és que des de l'any 2009, que és des de quan disposem de les dades del PERE, és que la veritat és que no s'ha aturat. O sigui, no, com us he dit abans, no hi ha hagut un sol moment, un sol any, en què hi hagi hagut una aturada de la migració o de la sortida cap a fora de Catalunya. Cosa que, en canvi, sí observem en el cas dels catalans residents a la resta de l'Estat espanyol. Agafem el cas de Madrid. Madrid, cada any hi havia 4-5.000 altes en el padrón municipal, en el padrón continu. I aquest nombre d'altes cau en l'any 2018-2019 a 600-700. És després del 1 d'octubre de 2017. La veritat és que és evident que des de 2017, anem a dir-ho així, les ganes de molts catalans de migrar cap a Madrid semblen haver disminuït. El que passa és que continuen havent-hi quasi 1.000 cada any que deixen Catalunya per instal·lar-se a Madrid. I com que això es compensa amb un nombre interessant que fan el retorn invers, és a dir, que tornen de Madrid a Catalunya, doncs, bueno. Però diguem-ne que en aquests moments no s'observa un gran augment en les dades de residents catalans a la resta de l'Estat espanyol, per la qual cosa jo ho descarto una mica com que sigui el destí més important per la migració catalana. El destí més important per la migració catalana és evident que continua sent, com us deia abans, perquè els catalans som avorrits a l'hora de migrar, continua sent el Regne Unit, Alemanya, Suïssa, etc etc. Mentre que, com us deia, i des de fa com a mínim 3 anys, s'observa un fre bastant important amb la sortida de persones en destinació cap al Cono Sud d'Amèrica. Això no va ser el cas en el període que va des de 2009 gairebé fins a 2014, perquè em sembla que molts dels que esteu aquí, o alguns dels que esteu aquí, justament sou persones que veu deixar a Catalunya durant aquell període per instal·lar-vos a Mèxic, a Equador, Argentina, etc. I durant el període 2009-2014 també van haver-hi moltíssimes oportunitats, sobretot per llicenciats en l'àrea de les humanitats, en l'àrea sociològica, etc., en les ciències socials, per instal·lar-vos als països d'Amèrica Llatina. Ara, en aquests moments, això no existeix. És a dir, que l'estímul que va haver-hi durant tots aquests anys perquè joves llicenciats emigressin cap al Cono Sud d'Amèrica, doncs actualment no
es dona. I el que es dona, doncs, és, evidentment, una tendència bastant accentuada a migrar cap a Europa. Sociològicament, com és la gent que migra? Home, tampoc tenim estadístiques contundents que ens puguin permetre dir com és la gent que migra. Però sí que tenim el que en diuen dades observacionals, és a dir, el que des de diferents casals catalans se'ns fan anàlisis o se'ns fan informes sobre quines són les característiques. I en general és veritat, la majoria de la gent que en aquests moments emigra des de Catalunya, sobretot la població més jove, és una població molt majoritàriament catalanoparlant, és una població en general, o ha estat fins ara, una població amb un nivell d'estudis bastant elevat i és una població, com us deia abans, en general, que si té família se l'emporta immediatament i si no la té, la forma immediatament. Això és una característica de la migració catalana, jo diria, pràcticament fins a 2020. Ara què està passant? Després de la crisi pandèmica i després del que pugui passar amb la nova situació. Doncs que una mica, per això que les dades observacionals, què és el que veiem, per exemple, en els grups de Facebook? Catalans a Alemanya, catalans a Londres, catalans a Luxemburg, catalans a Bèlgica, si tu, o espanyoles en Bèlgica, etc. Si tu passes una mica, i jo de tant en tant em prenc la molèstia d'anar passant per tots aquests grups per veure quines són les consultes que la gent fa per emigrar, el que te n'adones és que des de 2020 el perfil de la migració o de la gent que vol sortir de Catalunya o d'Espanya ha canviat completament. Ja no és el perfil de persona formada, de persona jove, etc., sinó que en aquests moments, i pot ser la conseqüència de la crisi pandèmica i de tot el que encara vindrà, és ja el que diríem una gent que vol sortir d'Espanya però que té, diguem-ne, molta menys formació, que té molta menys experiència laboral, que té més edat i que en molts casos està a l'atur o cobrant altre tipus de prestacions. Això és bastant normal i comprensible, perquè, com sabeu, a l'estat espanyol hi ha hagut el que ens diuen els ERTEs, o ERTOs en català, que han aconseguit contenir la crisi en tota una sèrie de sectors molt intensius en mà d'obra, com pot ser l'hostaleria, la restauració, i aquests sectors, doncs, en aquests moments, que semblava que en l'any 2022 tindrien la recuperació definitiva, doncs, bé, ara ens n'ha caigut una altra, no? La crisi ucraïnesa, que fa que probablement aquesta recuperació no sabem si es produirà. Aleshores, les consultes que tu observes observacionalment a les pàgines de Facebook, sobretot, és de gent, diguem-ne, amb un grau de formació molt inferior al que va ser la migració dels anys 2009-2014. Això ens pot provocar problemes a la majoria de centres catalans, perquè, clar, els centres catalans en general, sobretot a Europa, no m'atreviria a dir-ho amb tanta rotunditat en el cas americà, però durant el període que va de 2008 fins a 2013, els casals catalans europeus ens vam convertir en centres d'acollida i d'assessorament. És a dir, les persones que volien en aquell moment emigrar cap al país que fos, passaven d'una manera o d'una altra pels casals catalans i se'ls donava l'atenció que se'ls podia donar. Que en molts casos era bastant senzill, atès que, com us dic, eren persones molt ben formades per les quals no hi havia masses dificultats per a la inserció en el mercat de treball. Ara ens trobem, des de 2013-2014, aquest fenomen quasi bé havia desaparegut i ara 2021-2022 aquest fenomen torna a ressorgir. Tornen les consultes, tornen les preguntes, però el perfil de les persones ha canviat profundament. I no és el mateix ajudar en la seva inserció a persones, diguem-ne, amb un grau de formació molt elevat que persones que o tenen una formació molt baixa i que, a més, en general no tenen cap coneixement lingüístic, cosa que no és important a Amèrica Llatina, però, clar, si tu vols emigrar a Alemanya, Anglaterra, on sigui, sense saber alemany o anglès, és que ho tens bastant cru, no? I, aleshores, aquest és un canvi que jo diria bastant significatiu, però que no puc apostar què passarà
al finals de 2022 i com tot això haurà impactat les entitats catalanes de l'exterior. Sí que és evident que la migració continua. Sí que és evident que, malgrat que hi ha hagut una recuperació significativa del mercat de treball a l'estat espanyol, no deixa de ser una recuperació molt basada en contractes precaris. Ara hi ha hagut la famosa reforma laboral, això farà que una part d'aquests contractes precaris potser esdevinguin definitius, però serà una part. I, per descomptat, això no afecta a les professions d'infermeria, als metges, als enginyers, als experts universitaris, que, per desgràcia, si volen tenir un sou correcte, doncs no el trobaran a Catalunya ni a l'estat espanyol, sinó que hauran de migrar cap a altres continents. La realitat és aquesta, és a dir, jo no veig en el curt termini que es pugui produir una aturada en aquest moviment migratori i al mateix temps, a part d'això, com us deia al començament, el que hi ha és com una consolidació molt gran de les comunitats catalanes ja existents, que realment el retorn és molt escàs, hi ha molt poc retorn i en conseqüència doncs són comunitats que el que tendeixen és a ser ampliar-se familiarment, és a dir, són famílies que tenen fills, no necessàriament famílies formades per dos catalans, o un català i una catalana, sinó que pot ser un català i una persona del país, o una catalana i una persona del país. Això és una cosa que ja, naturalment, ja no m'atreveixo a fer estadístiques perquè no tinc cap font per fer-les. Però el que, en definitiva, es pot concloure és tot això, que és un fenomen que no s'aturarà. I ja per acabar, diguem-ne, les conclusions polítiques que se'n pot treure d'això. Per què serveix fer aquestes estadístiques i aquests rotllos i tal, i presentar aquests papers? Home, és important que realment des de la Generalitat i des dels partits polítics es tingui una mínima consciència de que aquest fenomen de la migració és una realitat. Es té, jo diria que limitadament, és a dir, encara no. Des del govern català es té aquesta consciència? Mira, jo podria dir que respecte a el que es va fer en l'època anterior del govern de Junts per Catalunya, perdó, de Junts pel Sí, respecte al que s'està fent en el moment actual, hi ha hagut un retrocés pel que són mesures, perdoneu, directament aplicables a la migració catalana, encara que des del punt de vista dels discursos se'n parli més que mai. I finalment, bé, jo el que diria també és que, clar, que hi ha altres conseqüències que són conseqüències de tot això. Us he parlat de que el 22% de la gent enregistrada als consulats té menys de 16 anys. Això què vol dir? Home, això vol dir que segurament hi ha una necessitat i al mateix temps una certa obligació des dels poders polítics de tenir en compte que hi ha una població catalana resident a l'exterior molt jove que demanda possibilitats i facilitats per l'aprenentatge de la llengua catalana, presencials o virtuals, i que se'ls ha de donar l'oportunitat de fer-ho. S'està fent això? Doncs no. I aquí és un camp de treball que jo entenc que és molt important per consolidar, diguem-ne, l'aprenentatge de la llengua catalana per aquesta generació jove que s'està formant a l'exterior. Si ja la gent es queixa de que a Catalunya, de que si el català va de baixada i no sé quantos, doncs imagina't a l'exterior, en què tu estàs competint amb la llengua del país on vius, etc. Si no tens un mínim de facilitats per poder transmetre la llengua als teus fills, etc., doncs la cosa és molt més complicada. Tot i així, jo justament analitzant a vegades el que passa a l'exterior, és a dir, que malgrat les dificultats, la continuïtat de la llengua en general és molt important. Soc optimista respecte a Catalunya, perquè si penso que si nosaltres, amb les dificultats que tenim a fora, hem aconseguit garantir bastant la continuïtat de la llengua, doncs per què no s'ha de poder garantir a Catalunya? El que passa que és evident que actualment els atacs que hi ha contra la llengua catalana a tots els nivells a l'estat espanyol, doncs al final ens acabaran repercutint també a nosaltres a l'exterior. No? Bé, jo he volgut fer una presentació de lo essencial, m'he deixat molts punts, però si no és que podria estar parlant una hora més i em sembla que us acabaria adormint a vosaltres i als europeus que tenen el plaer d'estar-nos acompanyant els acabaré de matxacar i això no voldria pas fer-ho. En conseqüència m'aturo aquí i moltes gràcies per l'interès. Moltíssimes gràcies a tu, Antoni, per la feinadíssima d'aquest informe de la FIEC.
que podreu trobar a la pàgina web de la FIEC per descarregar-lo allà i que serà molt interessant. Doncs. Sí. Passem doncs, a la part de preguntes, al xat obert, després de veure doncs, la cortina de consells. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, si us plau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, si us plau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. En primer lloc tenim la pregunta d'en Pasqual Mascorroll des de Costa Rica. Endavant, president del Casal. Hola, soc Pasqual Mascorroll de Costa Rica. No? Mira, Toni, primer felicitar-te per aquest treball perquè és una passada i ens fa pensar molt sobre el que vivim en els països. Jo voldria comentar-te sobre l'àrea centroamericana. No, nosaltres, evidentment, no som un destí econòmic pels la immigració catalana. Sobretot Triangle Nord i Nicaragua no existeix cap immigració catalana directa en aquests moments si no són companyies d'allà que envien a gent en aquest moment. A Costa Rica sí que existeix una certa immigració econòmica i la vivim, però en aquest cas del que estaves preguntant tu, del que deies de no apuntar-se en els consulats, gran part de la nova immigració, i ho vam veure quan es van fer les votacions al CRE a Costa Rica, no està apuntada al CERA. La major part dels residents, dels immigrants catalans que venen a Costa Rica, en els últims 10 anys s'apunten molt pocs en el CERA. I l'altra cosa és aquest increment supersubstancial per la llei de la memòria històrica i això que fa que més del 60 al 70% dels que són ciutadans catalans amb passaport espanyol, aquests són de segones o terceres generacions. Era com calcular totes aquestes coses i com ajudar a tota aquesta gent al sentiment de catalanitat. Molts dels nostres moviments, per exemple, que hi ha en el consulat espanyol, són fills de famílies catalanes que van estudiar a Catalunya i després retornen. Això és un vincle superfort amb Catalunya, el tema de fills de famílies de tradició catalana que envien els seus fills allà. I gran part dels nostres alumnes, per exemple, de català, són així. No? I hi ha una vinculació molt forta amb això. I l'altre, i que aquest tipus de temes d'educació és un dels factors que poden fer per part de les administracions públiques més vincle entre la gent d'Amèrica Llatina i Catalunya, tot el que són els vincles educacionals. I sobretot, molta de la immigració que va retornar als seus països d'origen amb passaport i domicili català és el que els pot seguir mantenint el que és la seva com identitat catalana que es va adquirir amb els seus anys d'estudi o vivència a Catalunya. I aquesta és gran part de la immigració que ara ve als nostres països d'Amèrica i que es veu amb quins són els països escollits per emigrar. No els països amb una profunda presència migratòria d'aquests països a Catalunya, que siguin els països més escollits per després els catalans retornar a Amèrica. Vale? Jo crec que això s'ha de considerar bastant. I bueno, no volia fer moltes més, trobar més temps, però hi ha moltes coses que comentar sobre aquest informe i sobre com són, per exemple, el fet que, per exemple, a Costa Rica, el 80% dels espanyols o tenen domicili a Madrid o tenen domicili a Barcelona. I això és perquè és un tema administratiu quan obtenen la nacionalitat.
D'acord? I aquestes coses, o que jo el CRE de Costa Rica sigui l'únic nascut a Espanya. Mm. Els 8 membres. Ja. És important a l'hora de pensar com és la immigració o com són les comunitats en els països d'Amèrica Llatina. Gràcies, Pasqual. És molt interessant les dades que aportes, però bueno, jo només retindria tres coses. L'últim que has dit és una mica en la línia del que deia al començament, és a dir, que quasi el 60% dels censats, els consulats han nascut en el país d'acollida. Tu dius el cas del CRE de Costa Rica, que tu ets l'únic nascut, bueno, a Catalunya, doncs és una mica una demostració d'això, no? I dues coses importants que has dit. Una, per què no s'inscriu tota aquesta gent? Jo tinc l'esperança, a lo millor m'equivoco, de que quan aconseguim arreglar el tema del voto rogado, cosa que sembla que pot passar aquest any, però ja no m'atreveixo a pronosticar dates, teòricament l'informe final s'ha de presentar el 23 de maig, jo confio que si el tema del vot s'arregla, això sigui un estímul perquè molta gent prengui la decisió final d'apuntar-se, no? Encara que crec que Costa Rica no és tan el problema, perquè crec que els que viuen a Costa Rica no agafen un avió per venir a votar, no? Però en canvi a Europa sí que hi ha molta gent que quan hi ha eleccions agafa l'avió. Això és una segona cosa. I una altra cosa que és molt important és el tema del nivell dels estudis a Espanya. Durant molts anys la Generalitat tenia dos programes destinats a beques per fer el que diríem els postgraus a Catalunya. I això era molt important, perquè realment era una possibilitat de que la futura élite costarricense o equatoriana, etc., s'hagués format a Catalunya amb una beca donada pel govern català. Tot això es va suprimir fa molts anys i jo entenc que seria una gran idea que les beques que existien en el passat adreçades a joves de les comunitats catalanes de l'exterior per fer estudis de postgrau es poguessin recuperar. Em sembla un punt molt important. Passem a la pregunta de la Maria Lefebvre Fonillosa des del Casal de Tolosa, Llengua d'Oc. Sí, bona tarda i bona nit a tothom. Era molt interessant, però tinc moltes preguntes. Vaig a provar a sintetitzar el més possible. Sabem quan hi ha de catalans d'exterior que s'han apuntat al Consell per la República? Aquesta és una primera pregunta. És que teniu un percentatge equivalent o no? I després, la segona pregunta és que hi ha en català, quan dius català, són gent que viuen a Catalunya, que són domiciliats a Catalunya, i que viuen a l'estranger, que s'apunten al consulat. És possible que hi hagi molta gent també que van vindre per raons econòmiques a treballar a Catalunya, molts pels hotels, els bars, etc., que venien d'Àfrica del Nord i d'Amèrica del Sud, que no són catalans, que són de seus països, però que quan han pogut prendre el passaport espanyol i vivint a Catalunya, finalment estan considerats com catalans. I aquesta gent van i venen, és normal, molts tornen als països d'ells, penso al Marroc i també a Amèrica del Sud, i molts també, els que van i venen, em sembla que tenen també, volen tindre aquest perfil. Vull dir que quan se parla de catalans, exactament, la definició, és que pots recordar-la quina és? Perquè, naturalment, jo no soc catalana així, i per tant, me sento molt catalana, ja l'he dit moltes vegades, perquè soc filla de refugiats i no tinc el passaport espanyol. He guardat el passaport francès. Però estic al Consell per la República, estic al Casa Català, estic a l'ANC i estic molt present a l'assumpte català.
com podeu fer una estadística d'aquestes persones com jo? Bueno, és una excel·lent pregunta a la qual la resposta és ja m'agradaria a mi poder fer una estadística de les persones com tu, però és que no la podem fer. O sigui, estàs tu aquí, Marí, està el Santiago, com a mínim, està el Patrick, tots tres formeu part d'això que en diríem aquests... no sé, no sé com dir-ho exactament, aquests catalans ocults que no esteu a cap estadística i que no hi podeu estar, però que no podem saber quan sou. Però segurament sou molts, perquè avui som aquí 14 o 15 i amb aquestes característiques sou 3. O sigui que la veritat és que sou molts sobre el petita mostra estadística que tenim aquí. Però no, malauradament, saber això que en diríem persones, és el que us deia, persones de segona generació, com pugui ser el teu cas, o persones que simplement, pues, per la raó que sigui, us sentiu part de la cultura o de la nació catalana, pues és que no tenim estadístiques, o sigui, és que no en tinc ni idea, ni jo ni ningú. O sigui, això és una pregunta a la que ningú et podrà donar una resposta. Això és la primera cosa. Segona cosa, catalans residents a l'exterior apuntats al Consell per la República, em sembla que una enormitat no érem, no? Perquè quan es va fer les votacions, més o menys van sortir els censos i estava per sota de 1.000, no? Crec recordar. I la veritat, sobre 357.000 que som residents a l'exterior, que apenes 1.000 estiguin apuntats al Consell per la República, bueno, no és molt, però és que dels altres catalans, dels 7 milions i mig, només estan apuntats 111.000. Vull dir-te que tampoc és que anem tan malament, no? No, hi ha catalans al Consell per la República, hi ha persones delegades que han estat escollides a l'Assemblea de Representants, algunes de les quals de tant en tant participen en aquestes trobades, no? I, bueno, i això és important, però bueno, és un problema del Consell per la República d'abast més general. I la tercera qüestió que tu has plantejat, la qüestió de qui... de si persones nascudes a Marroc, a Equador, a Gàmbia, etc., després d'uns anys de residència a Catalunya, doncs adquireixen la nacionalitat espanyola i en aquest sentit tenen un passaport espanyol on posa que la seva adscripció administrativa és Barcelona, Tarragona, Lleida o Girona, naturalment que n'hi ha i són molts. A mi recordo que em va encantar era abans de la pandèmia arribar a la gran plaça de Brussel·les i veure un grup de joves magrebins perfectament identificables com a magrebins parlant entre ells en català. Va ser fantàstic, vull dir-te que a mi em va encantar això, però bueno, és part de la nostra realitat i suposo pues, que a Quito, a Guayaquil, pues, hi ha molts joves que han fet els seus estudis i una bona part de la seva formació a Catalunya i que ara han retornat cap a l'Equador i que tenen la doble nacionalitat, equatoriana i espanyola. I bé, jo no sé si se senten més d'aquí que d'allà, això ja és un altre tema. I bueno, i som aquí molts també, i jo no sóc l'únic, doncs que tenim dos passaports, clar. Jo sóc luxemburgès i sóc català. Vull dir, i em sento les dues coses, vull dir que no, que la meva identitat luxemburgesa és bastant potent, com saben tots els meus amics de Luxemburg. Aleshores, bé, això forma part de lo que avui dia se'n diuen les identitats múltiples. En el món actual, tenir una sola identitat cada vegada està més complicat. Vull dir, és difícil tenir-ne només una. Aleshores, molta gent en tenim dues, i hi ha gent potser que en té tres, no ho sé, però a mi em sembla absolutament positiu i no hi veig absolutament cap problema, no?, en que hi hagi aquesta multiplicació d'identitats o aquestes identitats múltiples. I, bueno, i respecte del que és el teu cas personal, justament tu, jo crec que entres dintre de la disposició addicional sisena de la Llei de la Memòria Històrica, per la qual cosa tu haguessis pogut demanar la nacionalitat espanyola sense necessitat de renunciar a la francesa, crec. Però, bueno, això ja és una decisió personal que, lògicament, no sóc jo qui li ha de dir a la gent el que ha de fer, no? Però bueno, vull dir, són coses que cadascú ha de resoldre dintre de la seva intimitat ideològica i d'adscripció nacional. Passem a la pregunta d'en Santiago Barreiro, de Guayaquil.
Hola, Antoni. Primero, muchas gracias. Realmente me ha orientado muchísimo en el tema migratorio, que uno normalmente lo tiene. De hecho, cuando uno pregunta en los consulados, la respuesta es eso es información privada, ¿no? Así que tenerla a la mano así tan clara es extraordinario. Por el otro lado, un poquito por alusiones, como quien dice, tú decías correctamente que Ecuador disminuyó un poco recientemente su cifra, tiene una explicación muy lógica. La mayoría de los catalanes que llegaron al Ecuador llegaron porque sus parejas ecuatorianas le decían en la época de crisis 2008-2010, vénganse para acá. Y la situación estuvo bastante buena, y aquí voy a lanzar una parte política, hasta hace 5 años. Pero se puso muy crítica con la pandemia. Recordemos que Ecuador fue uno de los países con donde el sistema sanitario no respondió. Entonces, lo que nosotros hemos detectado es que hubo una... A ver, si estoy acá, mejor, y tengo la opción de la salud, de atender mi salud o un riesgo de salud en España, aunque tampoco estuvo bien, colapsó mucho del sistema sanitario en esa época, se movieron para allá. Se ha estabilizado, o sea, ya no ha pasado tanto, porque la pandemia actividad está prácticamente superada, esperemos. Y la otra es que justamente acotando a lo que tú decías del servicio que se le da los casales, por lo menos el casal de Guayaquil y Quito, yo sé que también, asistir al catalán que viene, ¿no? Eso es muy importante porque se hace tanto para... De hecho, el consulado nos manda a los catalanes cuando tienen problemas porque sabemos que los vamos a asistir. Entonces, esa era la otra. Y la tercera era la de los niños. O sea, es verdad que ha crecido muchísimo la población infantil porque también ocurre lo que tú describes. El catalán viene acá y se casa con una ecuatoriana o un ecuatoriano, una ecuatoriana, sí, con una catalana, y normalmente tienen hijos. E inmediatamente nos escriben en la embajada. Entonces, esas tres situaciones se están dando bastante bien, bastante claramente. O sea, la más importante para mí de acotarte era la de la razón de esta pequeña disminución. Y para mí está por la expectativa de que el sistema de salud español vaya a responder mejor que el ecuatoriano, que con 5 años de mal gobierno se había deteriorado significativamente, ¿no? A ese comentando al respecto. No, moltíssimes gràcies. No tinc res a comentar, és una informació interessantíssima. En tot cas, bueno, tu has recordat un cop més el tema de les poblacions infantils, que a mi és un tema que em preocupa, que a la FIEC li preocupa i que ens hem de moure, perquè realment ara som el 22%. Bueno, jo no hi formo part, dels menors de 16 anys, però és que això va creixent. O sigui, aviat ens trobarem amb un 25% de nens o de joves de menys de 16 anys, i això és molt important, tenir opcions, oportunitats, què pots fer des dels casals, perquè és molt difícil aconseguir que els nens menors de 16 anys, etc., un cop passen l'etapa de les activitats així infantils, tipus tió, etc., vinguin al casal. És molt difícil, ho sabem tots a tots els països. I aleshores, amb això segurament haurem d'inventar alguna cosa, no sé exactament què, a cada país, i fer possible que aquesta segona generació la seva catalanitat no l'exerceixi només teòricament, sinó que pugui exercir-la des d'un punt de vista pràctic, no? I després una cosa que també és important, en funció del que deia el Santiago, però també del que ha dit abans la Marí. Clar, moltes vegades jo penso en l'equatoriano que arriba a Luxemburg, equatoriano que procedeix de Barcelona i que arriba a Luxemburg, que ja n'hi ha bastants. Clar, l'equatoriano que arriba a Luxemburg té 2 opcions. O se'n va a l'Associació d'Amistat Luxemburgo-Ecuador o se'n va al Centre Català. I el que ha passat durant molt de temps és que s'acostava més al Centre Català que no a l'Associació Luxemburgo-Ecuador. La qual cosa, cap problema. Vull dir, quan ha calgut ajudar-lo, se'ls ha ajudat, i si no, bueno, aquí a Luxemburg hi ha una altra associació que es diu AMA, Associació Manos Abiertas, quan són casos més difícils, són ells qui prenen la decisió. Però vull dir-te que des dels casals europeus, que és des d'on hem tingut més l'impacte de l'arribada de gent al
als nostres països amb nacionalitat espanyola, però que venien d'Equador, de Perú, de Romania, doncs se'ls sempre se'ls ha atès igual que si fossin, jo què sé, de Sant Sadurní d'Anoia o de Puigcerdà. És igual. Eh? No, amb això mai s'han fet distincions ni ningú s'ha creat problemes. Anem ara cap a Oregon. Oregon, l'Oriol Roig. Hola, sóc jo, Oriol Roig, és del Casal Català d'Oregó. Has explicat molt bé tota la gent que està marxant del Principat. Hi ha dades o pots parlar del balanç d'influx tant d'altres llocs de fora de l'estat espanyol com de fora del que és la comunitat catalana, la comunitat de Catalunya. Més o menys, més que res per veure doncs, com s'està reemplaçant amb els que marxem per una banda, amb els que entren per una altra, el balanç aquest. Yeah. No ho hem posat en el document perquè em va semblar que ja era prou llarg, i si a sobre afegia doncs, una mica la qüestió de la dinàmica de la població catalana, doncs la veritat és que ja la cosa es posava problemàtica. Però, efectivament, el punt que tu toques és molt important, perquè, a més, té efectes, no? És a dir, hi ha una sortida d'aquest últim any de 17.000 persones. Segurament, si ens referim només als que van sortir aquest darrer any, doncs eren 17.000 persones molt qualificades i molts d'ells de professions d'infermeria o metges, i aleshores això crea uns forats en el sistema sanitari, poso aquest exemple perquè és el més evident, i aleshores són metges en gran part procedents de Colòmbia i amb una part més minoritària procedents d'Argentina, els que arriben per reemplaçar els professionals que nosaltres hem perdut. Lògicament, és clar, arriben i arriben en una situació de pandèmia i de crisi, etc, amb una pressió en el treball molt alta. I aleshores, és clar, arriba el pacient i el pacient vol que li parlin en català, el metge diu, però què coi vols que et parli en català si fa 3 dies que estic aquí? I aleshores es donen tots els problemes que es donen, que llegiu constantment. A tal persona a l'Hospital de Girona no el van voler atendre en català, etc, etc. Jo dic la meva opinió personal, que algú la pot discutir, però és que és normal que passi això. Vull dir, què vols? Que en 3 dies tu fas venir, com s'ha fet venir, quasi 2.000 professionals de Colòmbia per atendre llars d'avis i cobrir forats d'infermeria als hospitals, i vols que parlin català al cap de 3 dies? Programa-ho bé. Programa-ho bé de manera que aquestes persones aprenguin el català i tinguin l'oportunitat, i no et dediquis a culpabilitzar-los ni a enfrontar-te amb ells perquè al cap de 3 dies encara no et parlen el català. És el meu punt de vista. Hi ha gent que dirà, ah, no, han d'adaptar. Bueno, jo dic el meu punt de vista. Però aleshores sí, com tu deies molt bé, és clar, es produeix una sortida de 17.000 persones, però jo, per exemple, en el cas concret, el de Colòmbia, 2.000 persones, no m'ho estic inventant, està als diaris. Vull dir, el govern català va fer una gestió amb el govern colombià i, efectivament, es van fer venir aproximadament 2.000 persones. I la resta van ser, fonamentalment, persones que havien estat acomiadades per la Junta d'Andalucía, dels hospitals andalusos, i que es van incorporar als hospitals catalans. O sigui, que si agafo el sector de la salut, perquè és el sector que jo treballo i és el que conec millor, jo podria dir que va haver-hi una sortida neta de gairebé 2.300 professionals i una entrada probablement de més de 3.000. És a dir, que de fet es van ampliar les plantilles en contractes. Bueno, això ja seria una altra història, si els contractes eren els correctes o no. Però efectivament sí, es compensa moltes de les sortides en sectors estratègics amb entrades procedents de països, pues, o en aquest cas part de l'estat espanyol d'Andalusia o cas de Colòmbia. I home, això s'ha de fer bé. I jo penso que no s'està fent bé. Jo penso que no es planifica, que realment és una mica desordenat, tant la sortida com l'entrada, i aleshores doncs, passen els problemes que passen. Jo he posat l'anècdota, que no sé si és tan anècdota lingüística, però hi ha altres tipus de problemes que segurament també són significatius. Però efectivament hi ha una sortida
que no es compensa absolutament amb les entrades. És a dir, la població catalana va disminuir lleugerament l'any passat. Molt poquet, va disminuir crec que en 2.000 persones i la qual cosa indica simplement o que la gent a Catalunya s'està morint molt, i no és veritat, s'està morint com s'ha mort sempre, i en conseqüència el que hi ha és un nombre de sortides important, perquè ja us he dit que a part de les sortides del que són les persones de nacionalitat espanyola, hi ha moltes sortides de gent d'altres nacionalitats que no es compensa amb la gent que entra. I això ha donat que portem un parell d'anys de reducció molt lleugera de la població de Catalunya, de 2.000 persones, com dic, en l'últim any. Però, clar, és una tendència que, lògicament, com a mínim, el que s'hauria d'aspirar és a igualar-la. És a dir, que tants entren, tants surten. Perquè en aquests moments l'economia catalana crea llocs de treball. Una altra cosa és que no els creï amb les condicions que molta gent voldria. Això és una altra qüestió. Però són qüestions doncs, que s'han d'analitzar més en detall, i és veritat que en el nostre document no hem entrat tant en tota aquesta problemàtica, però bueno, la teva reflexió em fa pensar que potser l'any que ve hi haurem d'entrar una miqueta més. Bé, doncs ja tenim la pregunta d'en Patrick, que avui doncs, una mica al final, normalment ets el primer. Ah, és que ja tenim ocasions de parlar-nos i fins i tot de trobar-nos, per tant, he volgut deixar una recompensa aquí. Doncs, sí, que tenia algunes preguntes, per exemple, a partir de les properes municipals o comunes, com diu a Luxemburg, ja no caldrà mínim de residència en 5 anys abans de poder participar en plans estudiants que arriben a Luxemburg. Creus que aquesta mesura podria ser una... podria inspirar, per exemple, a Catalunya o també a la resta de l'estat espanyol? I després, tens el coneixement de les polítiques dels estats, on estan els catalans a l'exterior, amb més les comunitats a l'exterior, i per exemple que si pot explicar per exemple com ho fa a Gràcia de Luxemburg amb les comunitats de l'exterior que arriben al país, i també les comunitats, per exemple, les comunitats catalanes o de l'estat espanyol, quan arriben a Luxemburg i que hi ha, sobre la qüestió de la llengua, arriben directament a luxemburguès o primer passen per francès i després se'n van cap a luxemburguès o res que eventualment a l'alemany. Uf, és que a veure, Patrick, per contestar tot això hauria d'explicar a tothom quina és la situació a Luxemburg lingüísticament, etc., perquè tothom ho entengui, no? A Luxemburg tenim tres llengües oficials, el francès, l'alemany i el luxemburgès. L'única cosa que us diré és que si la gent a Catalunya es queixa perquè hi ha dues llengües, jo sempre els dic vingueu a Luxemburg que en tenim tres i sabreu el que és bo. I aleshores, doncs, esclar, les qüestions de lingüístiques són sempre complexes. Amb quina llengua entres primer a Luxemburg? Pues la migració llatina comença amb el francès, però la migració procedent de països de l'est comença amb l'alemany, i curiosament els xinesos comencen sempre amb el luxemburgès, que a mi és una cosa que em fascina, no? Perquè quan jo anava a cursos de luxemburgès tenia companys en el curs que només parlaven xinès i luxemburgès. Jo pensava, hòstia, vas bé per viure a Europa, però bueno, sí. Però bueno, això ja és una altra història. Però, bueno, jo només retinc una cosa del que tu deies, que em sembla interessant, o que en tot cas m'ho faig venir, que és una mica com cada país ha de saber utilitzar les seves comunitats exteriors, no? I a mi sempre m'han fet molta enveja sana els gallecs, perquè el govern gallec, sigui el govern del PP o el govern del PSOE, utilitza molt bé les seves comunitats exteriors per promocionar Galícia, per promocionar els productes gallecs, etc, etc. En canvi, Catalunya no utilitza massa les seves comunitats exteriors. Crea
delegacions i diguem-ne, tota mena de serveis, i moltes vegades no es té prou en compte que les pròpies comunitats de l'exterior podrien una mica jugar aquest paper, no? I el govern gallec no es dedica a multiplicar el nombre d'oficines i d'agències i d'etcètera, sinó que utilitza directament les associacions gallegues i els centres gallecs. Bueno, això, a mi sempre m'ha fet enveja sana la forma com ho fan els gallecs, perquè considero que ho fan molt bé, no? O bastant bé, bueno, deixem-ho així, que la perfecció no existeix en res. I crec que, bueno, que una mica el govern català s'hauria d'esforçar una mica més en utilitzar-nos, però utilitzar-nos en el sentit positiu del terme. Bueno, i jo crec que els luxemburguesos, això, com que hi ha poca migració luxemburguesa, però la que hi ha no la utilitzen malament. De fet, ara properament hi ha un esdeveniment molt gran a Argentina de les comunitats luxemburgeses emigrades a Argentina, i, bueno, i són coses que són interessants. I jo crec que és un altre debat, que és un debat interessant, és l'estratègia de com relaciones les comunitats exteriors amb la teva política d'expansió comercial, cultural, etc., i com ho fas. Els italians ho fan fantàsticament, perquè, vamos, la cultura italiana la coneix tothom a tot arreu del món, i no és només gràcies a l'òpera, sinó que és gràcies a que les comunitats italianes a tots els països són molt actives, proactives, i que el govern italià les sap utilitzar molt bé. I jo crec que els gallecs, per exemple, s'han inspirat molt del model italià, i, bueno, i els catalans, pues, exactament no sé de quin model ens estem inspirant per fer la promoció exterior. Estem creant un model propi, però que no sé exactament si funciona del tot. Bé, doncs ara ens anirem a Lapònia, amb l'Eric Castella des del Casal de Troms. Uau! Bé, Lapònia és Finlàndia. Jo estic a l'Àrtic, que ve el mateix. I he dit que era la segona ciutat de Lapònia. Sí, sí, és equivocat. Sí, bueno, és que amb això dels samis, però bueno, que dins de l'Àrtic hi soc. Dins de l'Àrtic hi soc. Endavant. Bé, jo m'he quedat molt impactada amb això de que som la tercera comunitat autònoma. Vull pensar que les dades que es donen són, que, bueno, que dona són en números absoluts, i que a nivell de percentatge per població de la comunitat autònoma no ens salvem. O sigui, que si mirem la població a l'exterior en proporció amb la població de la comunitat autònoma, si quedem una mica més enrere, perquè està allà al pòdium de... Bueno, a mi em sembla un panorama bastant depriment, aquesta pèrdua de capital humà que consistent de la nostra, bueno, el nostre país cap arreu, i que ens estem convertint en un que fins ara teníem aquesta creença que érem poble, o sigui, terra d'acollida, i doncs no, i potser això també explica aquesta manera de fer del govern català, no? De que ens costa una mica acceptar. Els gallecs ho tenen molt clar, que són terra d'immigrants, i nosaltres, pues, tenim encara aquest posat una mica de que no ens ho acabem de creure o no volem acceptar, i llavors doncs ho fa més difícil, no? De poder posar en valor aquesta immigració o el que podem aportar al país, perquè, clar, aquest panorama no és ben maco per poder-ho explotar molt amb la tradició catalana. I després, comenta això, sí, jo penso que almenys a Europa, com tu has dit, quan aconseguim posar fi amb el vot pregat, doncs sí que pot canviar, perquè és que fins ara les motivacions per apuntar-se al consulat són cap ni una. O sigui, que avises a la teva família si et passa res. Pues ja li dic a la veïna que avisi. M'explico. És que, clar, o sigui, no tens cap motivació i perds el teu dret al vot, perquè el perds pràcticament, literalment, amb la qual cosa, doncs, les dades, doncs, no... O sigui, no ajuda que les dades puguem encertar-les. Bueno, contesta'm això, sisplau, de si ens salvem una mica amb els percentatges. Gràcies. No gaire. No, gràcies per la pregunta, però a veure, la població gallega resident a l'exterior
representa aproximadament el 13% del cens electoral, no? Mentre que la població catalana resident a l'exterior representem aproximadament el 5%. És a dir, els gallecs residents a l'exterior, si votessin tots, que la veritat és que voten a l'1,6, o sigui, voten menys que Catalunya, sí que la migració gallega té la capacitat de canviar la política gallega. Els catalans a l'exterior no tindríem aquesta capacitat perquè només som el 5%, però sí que és veritat que, evidentment, home, en un panorama polític tan ajustat, no?, entre el que diríem els dos blocs, independentista i no independentista, doncs el que pugui aportar el vot de la migració catalana pot ser molt significatiu per decantar les coses, no? I això és important tenir-ho en compte. I segurament, doncs, potser són coses que se'ls hi queda en el cap d'alguns responsables polítics que posen tantes dificultats perquè puguem arribar a una reforma autèntica del vot pregat. Però no, jo diria que en termes de percentatge de població resident a l'exterior, doncs potser no seríem la tercera comunitat autònoma, potser baixaríem, ara no ho recordo, ho vaig calcular fa temps, però em sembla que estàvem sobre la sisena o la setena. O sigui, de les 17, de totes maneres, ens mantenim en el top 5 o gairebé. Vull dir-te que això és important. És que realment, bueno, també és molt explicable, no? La gran massa de migració entre els anys 2009 i 2020 és emigració de Madrid i de Catalunya. Però també és lògic, vull dir, perquè és molta gent que s'ha format a universitats i que té, diguem-ne, una formació universitària, doncs que, bueno, que lògicament en molts casos és a universitats de Madrid i a universitats de Catalunya. Això em sembla que és realment una cosa a considerar. I el que tu has dit, efectivament, bueno, jo espero que la reforma del vot pregat pugui aportar, diguem-ne, una certa, no sé, credibilitat, anem a dir-ho així, al fet de que vius a l'exterior, no? Perquè encara hi ha gent que, malgrat que et diu no, jo fa 15, 20 anys que visc a l'exterior i no m'he donat d'alta, bueno, jo, a mi em costa d'entendre-ho, però tampoc em vull dedicar a fer campanyes en favor de que la gent s'apunti als consolats espanyols. Però, en el fons, penso que és el que tothom ha de fer, apuntar-se al consolat espanyol, perquè, bueno, efectivament, sobretot en segons quins països visquis, ja ho hem dit moltes vegades, si vius a Tailàndia i hi ha un tsunami, és que com no estigues apuntat a l'ambaixada no et buscarà ningú, Vull dir-te que aleshores és important. I el que deies dels gallecs, home, hi ha una cosa dels gallecs que també és significativa. Els gallecs, dintre de les seves paraules, han inventat paraules per definir el sentiment que tenien els gallecs de l'exterior, no? La morriña i la saudade, i nosaltres, els catalans, pues, no n'hem inventat cap, perquè anem amb la nostàlgia, amb el tal, amb l'anyor, però bueno, però en canvi en gallec hi ha paraules que s'han inventat a partir del fet migratori, pues, pel sentiment dels gallecs respecte al país que havien deixat enrere, no? Passem ja a les preguntes. La primera serà d'en Pasqual Masforroll. Hola, Toni. Hola a tots. Volia comentar un parell de coses. Una sobre el que comentaves sobre la visió que es té de Catalunya de la immigració, no? I el que té l'administració pública que no es considera com a part de la diplomàcia pública o privada a l'exterior, no? I jo crec que Catalunya, en certa mesura, durant els últims 30-40 anys ha perdut molta de la memòria de Catalunya com a terra de migrants, tant econòmics com a polítics. I no és una cosa que estigui en la consciència col·lectiva dels catalans, que hem sigut un territori que ha migrat molta gent a tot arreu del món i sobretot en aquest cas a Amèrica i a Europa. I això és una cosa que ha passat. Igual que s'han oblidat
no sé, igual positivament, que Catalunya durant molt temps i durant la majoria de la seva història va ser una societat molt violenta, amb moltes revoltes i molt violenta sempre. I això va desaparèixer, i però tampoc ningú se'n recorda d'això i de com era abans la Catalunya de principis del segle XX, segle XIX, segle XVIII i tot això. Tot això, amb memòries col·lectives, s'ha borrat. I la història migratòria dels catalans també s'ha borrat, i això fa que gran part de la política no pensi mai amb els catalans com a emigrants i les comunitats catalanes a l'exterior, i només pensi en Catalunya com a receptor d'emigració. I jo crec que això és una cosa que a nosaltres ho tindríem que intentar revertir. No sé quina manera, però ho tindríem que intentar revertir. I evidentment que l'administració pública, que ja ho vam veure en un dels primers casals en xarxa, va ser amb el Diplocat. I li vam plantejar totes aquestes coses, i des d'aleshores els heu sentit alguna altra vegada? Algú d'algun casal ha rebut alguna trucada o coses del Diplocat o d'algú interessant-se com podem fer difusió de Catalunya a través de vosaltres coordinadament? No, perquè no existim. És que és una cosa que és tremenda. I volia comentar una altra cosa, però ara com no tinc per prendre notes, no puc comentar-te. Però aquesta era bàsicament aquesta idea de com fer que existeixi una consciència de la Catalunya exterior i de la Catalunya com a migrants a Catalunya, perquè ens donin una certa presència en tota l'activitat pública. No, estic totalment d'acord amb tu, i de fet crec que efectivament, com tu dius, en part hauríem de revertir aquesta imatge de que Catalunya només és terra d'acollida i introduir també que Catalunya és terra d'emigració. De totes maneres, s'ha de ser cuidadós amb això, no? Perquè jo recordo fa bastants anys d'un pòster que una candidatura d'extrema dreta va posar, no sé, a les eleccions, no sé si era a Vic o a no sé on, no? Que sortia, doncs això, unes noies vestides de pubilla del Centre Català de Rosario i unes noies, doncs, amb vel al costat, i el text era més o menys aquestes no poden votar, però aquestes sí. No, cuidado, no estem pretenent fer això. I aleshores amb això s'ha de ser d'un cuidado extrem. Però tot i així, totalment d'acord amb el que has dit, Pasqual. I una cosa, per contestar una pregunta que fa la Mari en el xat, si existeix un cens dels socis dels casals a nivell europeu. Això es va fer una vegada. Ho va fer la Generalitat quan fa molts anys, potser alguns dels d'aquí ho recordareu, es va fer uns carnets de color gris, no sé si els recordeu, uns carnets de membre de la comunitat catalana de l'exterior. I aleshores, per poder fer que aquests carnets, la Generalitat va demanar a tots els casals que enviessin les llistes de socis. Alguns ho van fer, la majoria, però alguns no volien, bueno, tal. De tot això, i estic parlant de l'any 1997 o 98, o sigui, parlo de fa 14 anys. I fa 14 anys, el cens de persones sòcies de casals catalans a tot el món, a nivell europeu no ho sé, era de quasi 15.000 socis, però parlo fa 14 anys. Ara jo tinc la impressió que són menys, No ho sé, o sigui, dic que són menys perquè centres que en aquella època tenien molts socis, com podia ser Buenos Aires, podia ser Madrid, ara en tenen molts menys. Aleshores, no ho sé, és una operació que s'hauria de fer, però clar, implica que el casal accepti donar la llista de socis a la Generalitat, i no tots els casals avui dia estarien molt disponibles a fer això per qüestions de protecció de dades, no? Però érem uns 15.000 fa 14 anys i, bueno, potser som una mica menys, però por ahí anirà.
Era el Vendrell, diu el Roger Caballero, on es va fer això, molt bé. Sí, segurament, segurament era per allà. I el que passa que, Roger, que no hi ha acabat d'entendre molt bé aquest tema que dius del conveni de pensions pel tema del registre consular. La veritat és que no entenc molt bé el que dius en el xat. Puc comentar? Sí. He estat anant i baixant del laboratori, o sigui, amb els cascos. Una de les motivacions que tindria la gent per apuntar-se al consulat és que, per exemple, quan hi ha països que tenen conveni per les pensions pels anys cotitzats, en Espanya, una manera de certificar que tu has viscut fora és que hagin estat, o sigui, una de les condicions que posin és que certifiqués que has estat registrat a un consulat, si no això és que en pixa, diguem-ne. És a dir, jo m'apunto quan em convé, quan m'he de renovar el passaport, després em desapunto, no? I aquí, a Canadà, hi ha molta gent que ho fa. I llavors, què provoca això? Que tinguem regions consulars, com la de Toronto, que té més de 4.000 quilòmetres, i a Vancouver, a la costa oest, estem a l'altra punta de qualsevol servei consular, qualsevol servei. I des del CRE sí que estem intentant, doncs, que el cònsol vingui cada un parell de vegades l'any a renovar passaports, per exemple, però clar, això no soluciona un problema, doncs, quan tens aquí deportats, gent que deporten, que arriben sense visat i sense res a l'aeroport, i el cònsol honorari de torn, que treballa en una altra cosa, que és voluntari, ha d'anar allà a atendre'ls, no? És a dir, s'hauria de motivar que la gent es registri. Ja. Yeah. Sí, el que passa que, clar, que per demostrar els anys cotitzats, és clar, tu és suficient que presentis un certificat de la Seguretat Social del teu país i no és necessari un certificat consular. Però la idea no és dolenta, es podria yeah. Mirar... Sí, falta que escolti qui ha d'escoltar, sí. Sí. No, i abans no sé qui era, potser ha estat la Dori, que ha parlat de la formació professional, de la gent... Bueno, esclar, és que jo ara estava mirant els que estem aquí. Jo estic veient aquí enginyers nuclears. Jo què sé. Empresaris d'èxit, professors, diguem-ne, de català i professors universitaris, sociòlegs, experts en salut, o sigui, aquí, traductors de les institucions europees. O sigui, estic veient aquí, diguem-ne, un panorama... diguem-ne, professional molt alt, no? I, bueno, i aquesta és la realitat de la migració catalana. Avui són poquets, però aquests 15, 16, bueno, poquets visibles a la pantalla, s'entén? Pues ja ens dona bastant una mostra de com és en gran part la migració catalana. Continuem amb la següent pregunta d'en Patrick. Sí, m'agradaria precisar la pregunta que havia fet, que de fet era precisament sobre la política que tenen els països d'acollida envers les comunitats catalanes a l'exterior, per exemple, i per extensió per altres comunitats exteriors. Com passa? Quina és l'actitud o la política que té, per exemple, el govern de Luxemburg envers comunitats estrangeres que venen a instal·lar-se a Luxemburg, i en aquest sentit, com valores la decisió que s'ha fet de suprimir el mínim de 5 anys de residència abans de poder inscriure's al cens electoral, i que ja serà aplicada aquesta modificació a partir de les properes comunals del juny, crec, de 2023, i si creus que aquesta mesura podria inspirar, per exemple, Catalunya, l'estat espanyol, sobre el dret de vot dels estrangers. Sí, perdona, perquè abans no t'he contestat aquestes dues coses. La primera, a veure, a Europa, sobretot a l'espai de la Unió Europea, s'ha de tenir en compte una cosa. La majoria de governs, quan tu ets català i emigres,
no et consideren un emigrant, eh? Et consideren un turista. Per què? Perquè estem a la Unió Europea. I a la Unió Europea, doncs, no es considera que el català o l'espanyol que emigri a Luxemburg pugui ser considerat un emigrant. Aleshores, pràcticament cap dels governs de la Unió Europea, insisto, té serveis d'acollida o de recepció pels emigrants. No és el cas de Noruega i no és el cas de Suïssa, perquè com que no estan a la Unió Europea, sí que hi ha estructures per acollir de manera lògica, doncs, els espanyols o els que siguin que arriben al país. Jo recordo que quan vaig arribar a Luxemburg, fa 30 i pico anys, doncs hi havia foyer, no sé com traduir-ho, bueno, llars d'acollida, sí, per treballadors estrangers portuguesos o per treballadors estrangers espanyols. Això es va suprimir absolutament quan Espanya i Portugal van entrar a la Unió Europea. És a dir, que les polítiques d'acollida dels estats europeus respecte a les migracions internes europees no existeixen apenes, perquè no es considera que dintre de la Unió Europea tu puguis ser considerat un emigrant. Això és des d'un punt de vista jurídic, que queda molt bé, però a la pràctica tots sabem que no és així. Quan tu deixes Catalunya i te'n vas a Alemanya, doncs, digui el que digui el Tractat de la Unió Europea, ets un emigrant. Punto. L'altre punt que preguntes, a Luxemburg s'ha suprimit la clàusula de residència per poder votar a les eleccions municipals? Bueno, és una directiva de la Unió Europea, tant de bo tothom l'apliqui i ja està, és que no sé què més vols que et pugui dir. Vull dir, és una qüestió que a Catalunya, doncs, segurament es pot fer perfectament. A veure, si a Luxemburg que els residents sense nacionalitat luxemburguesa són el 47%, a ningú li ha fet por prendre la mesura de donar el dret de vot a tots els no luxemburguesos, a Catalunya no veig quin problema hauria de representar, que em sembla que és el 10% aproximadament, donar el dret de vot a totes les persones que portin un mínim de residència a les eleccions municipals. Però bueno, aquest és un altre debat, em sembla que no és ara el moment de fer-lo, més que res perquè els europeus ja comencem a estar una mica, diguem-ne, impactats per l'hora. Doncs no és una iniciativa pròpiament luxemburguesa, sinó més aviat una adaptació al dret luxemburgues d'una directiva que ve europea. Sí, senyor. Molt bé. Doncs ja serà l'última pregunta, Antoni, perquè... No, sí. No hi ha problema. Sí, però sí. En Santiago Barreiro, a Guayaquil. Muchas gracias a todos. El uno era Ecuador tiene, por si acaso, para tu información y para que lo tengas, sí tiene un convenio de salubridad y jubilación cruzada, ¿no? No se traslapa, o sea, tú no puedes estar unos años aquí y ganar la jubilación aquí y al mismo tiempo en España, pero si tienes 4 años aquí y 20 años en España, proporcionalmente y de acuerdo a lo que ganaste, tienes una jubilación una vez que completas los tiempos. Y el otro comentario era, sí me parece interesante, en nuestro caso yo creo que no habría ningún problema, pero si en general un inventario, por llamarle así, de los socios de los casales, quizás por protección de datos no se puede dar datos, digamos, dirección, teléfono y todas esas cosas, cédula y lo demás, pero quizás se puede hacer una estadística, o sea, por ejemplo, preguntar, ¿tienes pasaporte español o no tienes pasaporte español? Y hacer una tabulación, ¿no? Y preguntar si nació en Cataluña o nació en Ecuador, en el caso nuestro, o si simplemente es un ecuatoriano que forma parte del casal, como ocurre en muchos casos nuestros, por lo menos, que tenemos una mezcla bastante interesante. Y si es importante, y supongo que sí es importante, proteger los datos específicos de cada persona, esa podría ser una solución para tener un escenario mejor de lo que está pasando a nivel de los casales, ¿no?
Em sembla una cosa interessant i, de fet, li passo el tema a la Dori, perquè jo crec que és un tema que ells han discutit. La Dori sabeu que és membre del Consell de la Catalunya Exterior, representant per Europa. I, aleshores, és clar, allà s'ha parlat molt del registre de catalans residents a l'exterior. Però aquest registre té el defecte de que, efectivament, ni el Santiago, ni el Patrick, ni la Marí s'hi poden donar d'alta. I seria segurament molt més interessant tenir un registre de membres dels casals catalans o de les comunitats catalanes, perquè allà sí que tens realment la diversitat de la catalanitat amb la nacionalitat que cadascú tingui ganes de tenir. Aleshores, és que jo amb el del registre de catalans de l'exterior, de la forma que s'ha fet, no hi he estat mai del tot segur de que fos la bona idea. En canvi, el del registre de membres dels casals, malgrat que té moltes més dificultats des del punt de vista legal, perquè has de respectar molt bé el Reglamento General de Protecció de Datos de la Unió Europea i això s'ha de respectar de manera molt curosa, però potser seria una via millor que la del dichós registre general, que francament no, de moment no acaba ni de tirar endavant ni d'omplir tots els buits que hauria d'omplir. No ho sé, és una idea, Dori, ja ens ho parlarem. I una cosa que em sembla, bueno, potser contestar al comentari que fa el David Pou de Vida, i clar, seria ideal que jo crec que la diàspora catalana, efectivament, des del punt de vista del reconeixement exterior, no hem assolit mai la potència que pot tenir la diàspora. Tu parles de la diàspora jueva o de la diàspora irlandesa, etc. Però inclús la diàspora kurda, la diàspora armènia, són diàspores que realment són reconegudes i que en un moment determinat de conflicte poden jugar un paper molt positiu pel seu país. La nostra diàspora, jo diria que modestament i dintre de les seves possibilitats, ho ha sabut fer, no? Però és una diàspora que només reacciona en els moments de perill pel país. Mentre que, en general, el comportament d'una diàspora organitzada ha de ser permanent i ha de ser d'animació econòmica, d'animació cultural, d'animació empresarial, etc. I nosaltres, la diàspora catalana, sembla que només sabem reaccionar quan el país està en perill, quan tenim presos polítics, quan tenim, etc. I crec que hem de ser una diàspora activa en tots els moments i en totes les circumstàncies, no? I reconèixer també que la nostra diàspora catalana, malauradament, no té el pes econòmic que ara el Roger està citant el cas de la diàspora iraniana. No sé, a Canadà, bueno, segurament la diàspora iraniana pesa molt, no? Però la diàspora catalana seria difícil allò identificar un país on poguessis dir que la diàspora catalana té un poder econòmic o una força econòmica significativa. És que realment aquest país no existeix. Sí que en un moment determinat, a Costa Rica, no? Perquè veu tenir dos presidents d'origen català, no? Els Figueres, etc., va semblar, doncs, que era un país on hi havia una gran influència catalana, però en realitat el que hi havia eren unes famílies catalanes molt potents, no? I, bueno, i avui dia algú podria interpretar que perquè al govern de Xile hi ha un president d'origen català i un ministre d'Economia d'origen català, que la diàspora catalana a Xile és l'hòstia, però no ho és, no ho és. Però és veritat que com a país segurament la nostra diàspora hauríem d'aspirar a ser més del que som, més del que som. Ara sí, l'última repregunta d'en Pasqual i amb això acabarem, si et va bé. Sí. Pasqual. Sí, dos cosetes només. De la seguretat social, que alguna vegada ho hem comentat amb gent de la FIEC, per exemple, nosaltres tenim greus problemes amb això de la seguretat social, de pensions espanyoles i això, és un tema important per el tema consular i el tema de seguretat social. Lligar d'alguna manera això, perquè són problemes molt greus per la gent que immigra. I si, per exemple, en el nostre cas, el que explicava el Toni, la diàspora catalana, sobretot als anys 50 i 60, era superpotent a Costa Rica, però era president, presidents dels dos equips més grans de futbol,
entre les 5 famílies més riques de Costa Rica, 3 eren catalanes. Tenia tot, hi havia una potència que després això es va diluir amb el que és el costarricent, no? És, hi ha una dissolució amb la societat d'acollida. I, per exemple, això que dius, la família del ministre d'Economia de Xile, els seus cosins estan a Costa Rica i són membres del Casal, també. O sigui, són, és la migració xilena que va vindre a Costa Rica des de Xile. Vale? I són família. Però hi ha coses ara sobre com vincular... Jo segueixo pensant en això de l'educació i que aquests programes de l'educació sobre a Catalunya de gent de comunitats catalanes a Catalunya, jo crec que és imprescindible que l'administració pública ho tingui en compte perquè és el que més vincula. Jo ara conec pràcticament gairebé mig centenar d'estudiants que estan a Barcelona, de Costa Rica. I els 800 ticos que hi ha a Costa Rica, allà a Catalunya, molts són que estan estudiant o han estudiat allà i estan treballant gràcies als estudis que han fet allà. Jo crec que això és important, no? I les avantatges que tenen molts d'ells per treure's el passaport és per poder enviar els fills a estudiar allà. I crec que això és una via de com si diguéssim, de vinculació que es tindria que forçar molt més en el tema. I els censos de... Això et volia dir. Això que deies dels censos dels casals i a la protecció de dades, l'altre dia em va passar una cosa quan vaig presentar la subvenció, que a la subvenció es diu, a la subvenció espanyola, a quants espanyols beneficia això? ¿Vale? I tu tens que posar el número de socis, simpatitzants o beneficiats de les activitats que fa el casal. I aquí a Centroamèrica ens ho fan limitar estrictament als números de socis amb passaport espanyol, perquè es va donar un cas que ells sí que van demanar el llistat de socis amb passaport a un centre espanyol a El Salvador per negar-los la subvenció. O sigui, quan les coses volen, sí que salten tots els... el de protecció de dades i el que vulguis, però sí que jo crec que seria interessant fer algun tipus de cens de quanta gent si en som. I clar, no tots tenen passaport i són tan catalans com els que tenen passaport. Vale? Perquè molta gent està, per vinculació, són catalanòfils. Vull dir que no hi ha un interès en Catalunya i no té que passar per qüestions familiars, sinó simplement perquè ho han decidit així. I són... igual que nosaltres. Perfecte. Molt bé, doncs amb això acabarem. Moltíssimes gràcies, Antoni. Ha estat una aportació importantíssima per tots nosaltres, per tenir més consciència de la nostra realitat com a Catalunya Exterior, i ja que han sortit idees importantíssimes també. Molt, molt agraïts. Sabeu que ara anirem al Off the Record, si voleu. Avui potser hauríem de cantar l'emigrant, no? El cant de l'emigrant de Jacint Verdaguer. I també un record que ahir, el 24 de març, l'aniversari del cop d'estat a Argentina, del 76. Mai més o nunca más. També és important recordar-ho. Molt bé, doncs gràcies per la invitació. Per mi ha estat també un plaer autèntic i fins aviat, espero. Home, i tant. Bona nit també, eh? Bona nit. I a tots. Passem, doncs, a final. No ho sé, si us ho posaré això a Catalunya, aquí. No. En Carreras...
Ai, aquí l'internet, bé, no és igual. Però també no tenim el celular. Patria del meu cor. Vinga, va, s'ha tallat. Toc de castellers. Això va ser Punt de trobada del projecte Casals en xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producció avi.telesonda.com. Des de Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil.